En el capítol anterior... Ni se t'acudeix allunyar-te de la cabina. Qui és? Algú que et vigila des de la distància, però poc que podrà saber mai qui sóc. Carles? Merda, tinc la condonació del fla al punt de mira. Si me'l carrego, puc fer un forat a la teva investidura del tamany dels collons d'en Lleret. És un farol. Només hi ha una manera de saber-ho. Dios mío, les pensiones. Soc a l'Hospital Agustino Gemelli per conèixer de primera mà l'estat de salut del papa Francesc. No tan ràpid, Basté! No pot ser! Si vols competir amb mi, més val que li recis a la verge. Així que vaig sortir a prendre la fresca. I sense cap motiu... vaig començar a córrer. Mentre corria estava bé. Amb prou feines pensava en la inestabilitat del meu govern. Ni en què vaig dir que el català seria oficial a la Unió Europea. Ni tan sols pensava que no tinc pressupostos. Només pensava en una cosa, que havia recuperat la normalitat institucional a Catalunya. Ben aviat hi haurà un altre reig i la invasió serà per Instagram Live. Y ya no sufrirás por el alquiler, en las trincheras vas a vivir fete. Tindràs feina, si fas Heil, seràs soldat. No pots dir nein! Que gent és neutre, el paredón, no distinguem prou varón. El món dóna voltes com jo, amb una sola tothom el sabràs. Però per molt que ho facin, neguen que són nazis, que coi està passant? Són uns farsants. Vols llibertat? Ho flipat. Vale que te haya traspasado el control de fronteras, Jordi. Pero ¿hacía falta que nos vistiéramos así? Pedro, calla i controla o et quedes sense pressupostos. Todo tuyo. Bon dia. M'ensenya els papers del cotxe si estan amable? Cuando Junts me pidió las competencias, sabía que era un tema importante para ellos. Pero no creía que se lo tomarían tan en serio. No em pensava que li diria mai això a ningú, però... Què posa el teu DNI? Vaja. Així que ets colombià. De Colòmbia només ens han vingut coses dolentes. Sí. Cocaïna. Shakira. Au, va. Passa, cavallà. Estem molt contents amb aquesta nova competència, sí. Bueno, l'única cosa que em preocupa és que, clar, ara nosaltres serem els responsables de gestionar el control de les persones que tinguin prohibició d'entrada. Com, per exemple... Merda! Jordi! Què hi fots aquí? No, què hi fots tu aquí? Que no veus que ara em poses en un compromís? És que he baixat a comprar xuxos, perquè allà dalt els foten de musclos i foten un fàstic, Doncs t'hauré de detenir. Però que ets boig o què? Escolta, per un cop que ens donen competències no podem quedar malament. Va, les mans on les pugui veure. Però què estàs dient? Charlie 5, el Mirlo está en el nido, Charlie, repito. ven aquí. Segur que hi ha una manera d'arreglar-ho, això. Escolta, m'estàs intentant subornar. Tu no, idiota. En Pedro. Si em deteniu, no hi ha pressupostos. Bueno, Jordi. Bueno, no te pongas así, hombre, no te pongas así. Pero una vez podemos hacer la vista gorda. Ho veus? La política cada cop és més complicada. No podia deixar que en Carles entrés tranquil·lament amb el seu cotxe. No podia. Però bueno, per sort, al final hem trobat una solució. Ben fet, nano. Ara fins a mer, a comprar xuxos. ¡Baja la cabeza que nos pillan! ¡Ay, si me viera García Paje! Així que dius que t'han pagat, Sí. El Putin m'està agredint des de fa 3 anys. Sí? Això és molt greu. I com t'han agredit? T'han pagat amb la mà oberta així? Però què fa? Potser més aviat així. Ei, per al·lusions. Jo en cap cas l'he agredit així. No és l'estil rus. Jo ho faig d'aquesta manera. Au,
Au. Beu. Ah, i li he posat Polònia a l'aigua. Però si m'està intentant enverinar, que no ho veu! És pitjor del que pensava. És d'un xivato! Dona't bé, te'n doni cap en Putin, Exacte, què t'he fet jo perquè em tractis així? Està jugant amb la Tercera Guerra Mundial. Jo? Ell està jugant amb la Tercera Guerra Mundial! Jo? Ell està jugant a la Tercera Guerra Mundial. Soc un president petit que va vestit com un G.I. Joe i necessito que els americans em treguin les castanyes del foc. El claves! Prou! Ja n'hi ha prou! Això és molt humiliant! Ens defensarem nosaltres sols i amb l'ajut d'Europa! L'Europa. Algú haurà d'explicar-li com va la cosa. Que n'aprengui Zelensky, aquest nano ucraïnès. Si demana més coses el penjarem pels calçotets. Si amenaces el xèrif, marxaré de l'OTAN. Vull veure com et defenses amb xucruts alemany. Fes content el meu amic i dóna-li les terres rares on netejarem la tassa fent servir la teva cara. Estem amb tu, xaval, tens Europa sempre al teu costat. No tenen arsenal, però em donen molt suport moral. No em deixen ni un Tristan, però em fan likes a l'Instagram. Nadie vendrá al Donbass, pero tienes muchos eurofans. Tu no et facis el valent, perquè no tens bona mà. Els europeus van de farol, no em podeu enganyar. I no tornes a venir vestit amb aquest pijama. Et vesteixes tu sol o te'l tria la mama. Ara heu d'escollir Trump o Volodymyr. Això és un compromís. Es muy feo elegir. Ens estem rearmant, però la cosa potser va per llarg. Tu vés-te disculpant. Nos quedamos solos en la OTAN. Però i la dignitat? En Zelensky diu que l'ha cagat. Això no és pas veritat. Y que lo siente mucho, señor Trump. Tot bé, Vladimir. No em podeu deixar així. Tu estigues tranquil. Que haremos un reel. Talleu! No val res, això! Home, és insubstancial, és ordinari! Ei, Albert Serra, què li passa a l'esquetx? No, res, però sembla dirigit per inframentals. No és res personal, Cora? Bueno, escolta'm... I com l'hauries fet tu? Oh, no sé, d'entrada no hagués agafat de referència una pel·lículeta de Hollywood, no? Hagués fet una cosa diferent, un interès artístic, no? Un drama intimista. La mort de Volodymyr Zelensky. Em morro, però no com a persona, sinó com a metàfora d'una Europa que no ha sigut més que un somni de postguerra. Bravo, estic entusiasmat. No? Sí, clar, això és molt artístic, Sí, Robert. però- Crec que el nostre espectador mitjà, que és un matrimoni de 53 anys a Tarragona, això no ho acabarà d'entendre. Esclar, que ho hem entès. Un esquetx super, no trobes? Sí, la fotografia capta perfectament els matisos pictòrics del referent. Què? Anem a follar? Si tu dius, doncs, bueno, no sé. Prou tonteries ja, Albert Serra, la veritat? Hòstia, felicitats que demà s'estrena Tardes de Soledad, que jo la vaig veure i em va agradar molt, La teva opinió m'interessa relativament poc, però ets molt amable. És que qualsevol pel·lícula, quan hi fiques toros, hosti, guanya molt. Saps, les pel·lis d'en Bergman, estan bé. No, però si fots un miure de 600 quilos, hòstia, molt millor. Albert, tio, ara que et veig així en persona, ets molt més iconoclasta. Tu, en canvi, ets un actor professional i potser estaries més bé còmodament instal·lat a Guantánamo, no? No, com a actor m'ha volgut, però com a personatge he de dir que és un comentari brillant. No m'estranya que et donin premis als del PP. Com ho podríem fer per fer el Polònia més avantguardista, no? Jo començaria per agafar bons actors, com per exemple el meu gestor. Good evening. Hola, soc Donald Trump, el sheriff of the world. Fuck Zelensky.
Molt bé. No, crec que això no funciona. Passarem al segon sketch. Bona nit. Aquesta setmana Barcelona acull el Mobile World Congress, un esdeveniment que en el món de la prostitució es coneix com el Giovanni Rana, per la quantitat de pasta que genera. Parlarem del volum del negoci a l'espai Valor Afegit. Els advertim que per evitar ferir sensibilitats, algunes expressions inapropiades han estat substituïdes. Al Mobile World Congress, milers d'homes de negocis arribats de tot el món es reuneixen a Barcelona, ben vestits, acreditats i amb un únic objectiu: cometre adulteri. Es calcula que la fira deixarà prop de 500 milions d'euros de benefici a la ciutat. Els congressistes se'ls gastaran en menjar i transport, però sobretot en anar a les cases de smartphones. Cada any el mobile és una aventura. L'any passat vaig acabar a l'habitació d'un hotel amb un japonès i un suec fotent una festa amb 6 smartphones. Com és tradició des que va ser coronat, el rei Felip VI també assisteix a la inauguració del Mobile. Es una lástima que mi padre no haya podido venir. Le hubiera gustado mucho. Siempre estaba rodeado de smartphones. Cuando cumplí 18, quiso regalarme mi primera experiencia con smartphone. Y yo, que no, papá, que no, que tengo novia. Era mentira. En fin, que le gustan mucho. Incluso le han acusado de tirar smartphone por la borda de un barco. Y ahora, si me disculpan, buenos días. L'Ajuntament celebra que la fira es quedi un any més a la capital catalana. Assegura que això situa Barcelona com una ciutat capdavantera de la indústria de smartphones de luxe. És la setmana de més feina de l'any. Hem hagut de portar smartphone de fora. El client del Mobile és un cavaller. Ell no vol sentir que està pagant per estar smartphones. Ell vol una cosa més eleganta. Ja m'entens. Tenim intel·ligents, que porten ulleres, I també tenim la nova generació, més joves. Aquí no jutgem a ningú. Aquest sketch no importa a ningú. No s'està parlant de la notícia d'aquesta setmana. Catalans, catalanes, hotelers, que us sap molt greu que els guiris paguin 7 euros de taxa turística, però que els cobreu 1.000 pavos per habitació durant el Mobile. Després del Banc Sabadell i de Ciments Molins, ara torna la Caixa! Toma ja! Sosiego 3, procés 0. Disculpa, em permets? Hòstia, és l'Isidre Feiner! Sisplau, senyor Feiner, la Generalitat és casa seva. Bueno, com sempre, vaja, sí. Clients? Clientes. Gent que veniu a consultar el saldo de la llibreta només per endur-vos un grapat de caramels. De fet, qui torna és la Fundació La Caixa i Criteria. El banc es queda a València. Però vaja, ja hi esteu acostumats els catalans a això. Tothom sap que quan els diners surten de Catalunya no acostumen a tornar. Ahir, quan va sortir la notícia, a València van saltar totes les alarmes. Doncs deu ser el primer cop que salten totes les alarmes a València. Sí, potser això que torni la Fundació La Caixa no és una notícia molt engrescadora, d'acord? És com que et diguin, torna Sau, sí, però només amb Pep Sala. Però, si us porteu molt bé, qui sap si algun dia també tornarà CaixaBank? I, si us porteu molt, molt bé, us regalarem una bateria de cuina per tots. Que ja és més del que van aconseguir Torra i Aragonès. Perdoneu, però estic en ratxa. Aquesta setmana he aconseguit coses que ni havia demanat. El traspàs de Rodalies i la condonació del deute del Fla, Esquerra. I les competències en immigració, Junts. Cada cop que un indepe aconsegueix alguna cosa, el nen hi surt guanyant. Doncs ara ja saps com se'n sent en Moreno Bonilla. Que bo que és, Calla. Gràcies. En fi, catalans, catalanes, hotelers que us sap molt greu que els guiris paguin 7 euros de taxa turística però que els cobreu 1.000 pavos per habitació durant el Mobile. Visca Catalunya. Però tampoc us flipeu.
Mira bien. Te levantas por la mañana y sabes que esa noche te toca arbitrar un Madrid Athletic. Y que Telemadrid te va a crujir. Ducha de agua fría y a pitar. Tenía que pitar a favor del Madrid. Siempre se había hecho así. Desde que me dieron mi primer silbato me deslumbró. A mí me interesan los árbitros que no hacen caso del VAR, excepto si el VAR nos favorece. Es muy difícil entender que te acusen de manipulación. Tú no desconfías de Florentino. Coño, si siempre le habíamos pitado a favor. El Real Madrid acusa a la Federación de Tolilis. És una pressió que sents al teu voltant. A los anormales de los Negreiro no los quiero para nada aquí. Y entonces empiezan las exigencias. Hay una serie de normas. Per què no afegeixes 15 minuts o el que calgui perquè el Madrid pugui empatar contra el Betis? Recuerdo meterme en la ducha después de pitar un penalti contra el Madrid y llorar. Funciona muy parecido a una relación tóxica. ¿Tú crees que Jesús está contento con el fuera de juego que has pitado? Solo pedimos que la justicia actúe contra la persona que nos está haciendo esto. Al terminar el partido salí del campo y me fui. I on vas anar? Así que me has denunciado a la Federación. Eso es grave, hijo. Estoy francamente preocupado. Sí, ahora me dirá que le preocupa a Tebas. No, me preocupas tú. Bona nit, la Generalitat impulsa... Hòstia! ¿Estás bien? Perdón. Que vengo de otro sketch. Perdón, se me ha caído a mí, sin querer. Bé, doncs tornem-hi. Bona nit. La Generalitat vol posar remei a l'estat precari del català. Per aconseguir-ho, el govern demanarà que a les ficcions dirigides als joves hi hagi personatges que defensin la llengua. És el cas de la nova temporada de Jo Mai Mai. Geri està més bo que el Manu, és un fact. Però qui és el Geri aquest? No l'has conegut? No. És el Moni dels Peques. Ah, bueno. Penya, i si juguem a l'ampolla? Home, sí, no, crec que sí. Som-hi. Va. Ai, mare meva. A veure. Gires l'ampolla i si t'assenyala has de dir una veritat o tens que fer un petó. Esclar que sí. Companys i companyes, ei, endavant amb el xeflis, ei. Però recordeu una cosa, en català correcte no direm mai tenim que, sinó hem de. OMG, quin cringe. Tu també tens Tourette? Tu què? Ei, heu vist la Mai? No. L'he buscat per les guilles i no la trobo enlloc. Ostres, no. Crec que hauríem d'avisar l'Evi i el Pere. El que hem de fer és respectar la concordança de gènere del participi. Punt i seguit. En el benentès que mai coma és un nom femení, coma, el que direm és l'he buscada per les guilles i no l'he trobada enlloc. Punt i seguit. Tanmateix, no perdem de vista que mai aquí usat com a substantiu, coma, és també un adverbi de temps. Un mot que el que fa és aportar una informació complementària, punts suspensius. I no perdem de vista que això és així i ha estat així sempre. Punt i final. Què? Anem a buscar-la? Sin la interrogació? Bueno, aquí fa estona que s'ha acabat el capítol i ningú s'ha morrejat, no? Si les colenes van d'aquest pal, jo me'n vaig arrosar els vents l'any que ve. Jo mai he usat el diacrític de soc, tot i conèixer la simplificació ortogràfica impulsada per l'Institut d'Estudis Catalans l'any 2016.
Alça, signa d'exclamació. Fica-me's fora, Quim. És mentida. Jo mai cometria una errada ortogràfica, però tampoc penso perdre'm l'oportunitat de fotre'm un xarrup. No. Fuà, tio, t'he de confessar. És que em moles molt, tio. Estem sols, Nur. Ets conscient? No voldríem molestar-nos, però t'has menjat el pronom feble, nano. N'ets conscient? Crec que no és l'única cosa que es menjarà avui. Una cosa, vosaltres, Uri i Nur, no pot passar. De debò, en sèrio, ningú aquí s'ha mirat Jo Mai Mai? Teniu les 2 temporades de 3CAT. Va! No? I després, Carlos Mazón dona la seva versió dels fets a Polònia. Que yo al Cecopi fui puntual, las cámaras no piensan igual. Bueno, eran las 8 y si era más tarde vuelvo a cambiar. Vámonos. No, que me quedo en el ventorro. El lema, le matan, El nou Vichy català en sabores de poma t'ofereix aquest espai. Aquesta setmana Mariano Rajoy ha declarat que no sabia res de l'Operació Catalunya. Però quina altra operació negava el president del PP ara fa 12 anys? Yo jamás he aceptado ningún sobre. Repito, sobre. Digo, jamás. Pequeño Marianín, ¿estás contento de venir a ver al rey? Sí. Pues anda, rapaciño, corre a darle la carta. ¡Ostras, gallegas! ¿Es usted Mariano Rajoy? ¡Señor! ¡Sí, señor! ¡Para servirle a usted y a España! Así me gusta, recluta. Aquí tiene su llamamiento a filas, soldado. Mariano, las sombreras van por dentro. Que las sombreras van por dentro. Venga, chicos, coged uno de los sobres. ¡Venga! ¡No! Uy, ¿qué pasa? No oigo nada. ¿Se ha quedado mudita la prensa? Ah, no, es verdad. Es verdad que no hay periodistas. Uy, qué cabeza la mía. Uy, sí. Xocolates Torres t'ofereix aquest espai. Fa uns dies vam saber que el govern espanyol condonarà part del deute del FLA a les comunitats autònomes. Però què carai és el FLA? Us ho expliquem en un minut. El FLA són les sigles de Fons de Liquiditat Autonòmica, tot i que veient el deute que provoca a les arques públiques podrien ser les sigles de ¡Fua loco, qué agujero! El FLA es va crear l'any 2012 per ajudar les comunitats més endeutades durant la crisi econòmica i va ser una iniciativa del govern de Mariano Rajoy quan aquest encara era president i no convidat il·lustre de l'Hormiguero. La idea era que l'Estat recaptés els impostos a les comunitats i després tornés a deixar a les mateixes comunitats aquests diners en forma de deute que li havien de tornar de nou amb interessos. Com un banc, però sense regalar-te ni un trist joc de tovalloles. Amb la condonació del deute, Catalunya deixarà de pagar 17.000 milions d'aquest préstec, més o menys l'equivalent a un any del dèficit fiscal que tenim amb l'Estat. És a dir, que més que FLA podríem dir-li XDL, la xocolata del lloro. Ara tot depèn de les comunitats governades pel PP, que hi estan en contra, tot i ser-ne les més beneficiades. Per tant, els barons del PP s'enfronten a la decisió més difícil des que van haver de triar el color de la caixa B, i és la d'escollir entre les seves grans passions, tocar bitllets o fer la traveta a Catalunya. En resum, tot i aquesta condonació, Catalunya seguirà infrafinançada i, per tant, acumulant un deute amb el banc, en aquest cas l'Estat. I veient el dèficit fiscal anual, no pinta que aquest deute s'arribi a eixugar mai, ja que quan més deus al banc, millor per ell. I és que a hores d'ara ja hauríem de saber tots que els banquers són uns fills... Vaja, s'ha acabat el minut. Hola, soy el Josep Lluís y vine a denunciar la dictadura woke. Woke.
què? Què és això de les zones de baixes emissions? Per favor, que l'altre dia m'atura un urbano, sí, era un barrufet, literalment, i em diu que no puc anar amb el meu Opel Kadett GSI 130 cavalls perquè contamina. Perdona? Jo no puc agafar el meu Kadett que té el motor més eficient de 1987, passa tots els controls, que podries obrir el tablier i menjar sopes, No puc. En canvi, la Colau pot agafar l'avió per anar a la franja de Gaza que està Kumbaya. Kumbaya de meu, Kumbaya! Que agafa l'Air Force One Colau, I jo no puc anar amb el meu Opel Kadett. Nuri! Joder, Talía, coño, hostia. Nuri, alguna cosa pincho, alguna cosa para picar, que estoy a palo seco. No, Josep Lluís, és que agafes el cotxe fins i tot per llançar la brossa. Doncs clar que agafo el cotxe per moure'm. Per això s'han inventat els cotxes. Vamos, que si no, que vingui algú i m'ho digui. Per moure's, per traslladar-se d'un lloc a l'altre. Com vols que vagi a la feina? Amb una nevera, amb patinet. Els patinets són molt més perillosos que els cotxes, que estan provocant accidents, i això ningú ho diu. Josep Lluís, és que ni t'atures a partir la bossa de brossa, abaixes la finestra i la llences amb el cotxe en marxa. Josep Lluís, és que l'altre dia vas apuntar malament i vas tirar la bossa al cap de la meva mare. Va tornar a casa amb els cabells plens de borilla de caliqueños. Escolta'm una cosa, que fins i tot el LeBron James falla algunes cistelles, És que a veure... És veritat, i això ho admeto, que pel meu sedentarisme se'm fan trombos a les cames, és veritat que em van haver de tallar el dit petit, ja no es fa servir per caminar. Però escolta'm, això és completament normal per a una persona de les meves característiques físiques. En fi, això us ho dic ara, perquè aviat ja no es podrà dir res. Nuri! Després que la setmana passada sortissin a la llum les imatges de l'arribada de Carlos Mazón al Cecopi, aquesta setmana el president de la Generalitat Valenciana ha volgut tornar a sortir a donar la seva versió dels fets, i ho ha fet des del seu despatx habitual. Me mata, Las cosas que de mí se dicen son calumnias de mis enemigos. ¡Ole, agua! Las 5 horas de almorzar fueron para decidir el texto de aviso. Y si me pillo el toro no es porque yo me pusiera fino. Es que el de interior antes era el de festejos taurinos. Me matan por estar en un bar. Y es que nadie me vino a avisar. Menos la emergencias y el Meteosat. Que yo al Cecopi fui puntual. Las cámaras no piensan igual. Bueno, eran las 8 y si era más tarde vuelvo a cambiar. ¡Vámonos! No, que me quedo en el ventorro. Le matan, le matan, le matan, le matan. Desde siempre te apoyamos. Ole, ole, presidente. Que la culpa fue de Pedro. Perro Sánchez. Pero quizá nos equivocamos. ¿Cómo? El partido es lo primero. ¡Eso es de rastrero! Que dicen las encuestas que ya no somos muchos y nos acechan los de Abascal con el aguilucho. Y no podéis echarme como si fuera un chucho. Eso jamás, hay que guardarse un último cartucho. Lo mato y quién va a pechugar. Que Ayuso quiere mi funeral. Yo sin esta gente, ¿a quién cojones voy a culpar? 2 años y cobro un pastizal. Me cuelgan si no deja de hablar. Yo con esta gente, ¿cómo cojones voy a ganar? L'Illa, al centre de Polònia. Però llavors el vas aixecar així? O més aviat així? No, esteu difamant. Jo només li vaig fer el que a la KGB en diem els Fabergé. Pedro, ¿qué quieres ahora? Que estava pensant que m'agradaria que els legionarios portessin la senyera a uniforme. Y una mierda, por ahí no paso.
Que pides más que un niño tonto, hombre. Ai, Pedro, pensa que si em veuen dins del teu cotxe... ¿Dónde quieres que la lleven? ¿En el pecho o en la espalda? ¿Dónde...? Y esto, pues así es que es como funciona. Uy, pero bueno, pero si está seca. ¡Antonio! ¡Antonio, ponle un café con gotas, ¿no? Bueno, déjate del café. Ponle solo las gotas, pero en un vaso de tubo. ¡Ay! ¡Ay! Ay! Oye, un aviso, que los avisos son importantes. Que dice que el Polonia está a punto de empezar. Venga, va, todos a sus puestos, que empieza música.